Hola, sóc el Marc Romero Balcés i vaig a l'escola Alfred Potrón de Termes. Jo us recomano aquest llibre que es titula Peripècies d'un rescat. L'autora és la Dolors García i Cornellà i l'il·lustrador és el Quim Bou. Aquest llibre tracta de dos nens que perden el seu gat a l'edifici Can d'en Sorrà. I a partir d'aquí passen moltes més aventures. M'ha agradat molt perquè els dibuixos són molt divertits i el text és fàcil de llegir.